en plena forma i amb molta il·lusió, conservant la il·lusió i les ganes de millorar encara més la biblioteca i fer més coses. El personal de la biblioteca ha cuidat els ciutadans ens han cuidat a nosaltres, ens han proporcionat moltes alegries, moltes activitats, moltes suggerències i hem fet que aquest edifici sigui un edifici viu. En aquests 15 anys doncs, hem aconseguit amollar-nos les necessitats dels ciutadans amb el que el servei podia respondre i a la vegada anar adaptant-nos als nous temps. Quan s'inaugura la biblioteca ja estava projectat tot aquest triangle cultural, no? El complex poliesportiu cultural, els cinemes, i aleshores doncs, bueno, la biblioteca va ser el primer i el més necessari. Nosaltres aquí estàvem sols i vam veure i vam posar la primera pedra d'Àtrium quan ja havia començat a caminar la biblioteca. I evidentment ha sigut una retroalimentació estupenda en aquest sentit a nivell d'usuaris. A nivell de treballar conjuntament doncs, ha sigut un luxe. Ha sigut un edifici que és molt, molt particular i que s'ha ensenyat molt. S'ha hagut de mostrar a professionals de bibliotecaris d'altres països i fins i tot arquitectes noruecs han vingut a visitar l'edifici, han vingut l'arquitecte amb els seus alumnes, però hi ha un servei per mi molt que és la meva nineta dels ulls, no? I que és el Club de Lectura Fàcil. Va ser tota una aventura perquè érem els únics al país, van ser pioners fent un Club de Lectura Fàcil per discapacitats intel·lectuals i va costar consolidar-lo i és de lo que realment més orgullosa i que sempre m'emociono. Esperem poder inaugurar un nou servei per millorar la qualitat d'atenció al ciutadà que facilitarem l'ús del servei de préstec. I aquest any, doncs clar, com primícia, doncs hi ha la del proper dijous, que celebrarem el 15è aniversari amb el Sergi Pàmies, també hi ha altres propostes d'autors locals. Tenim un any ple d'activitats i d'oferta cultural per treballar i donar gust als poetes i que estiguin tothom content. Petites coses que les subvencions després de la crisi no ens han permès i que aquest any sembla que podrem reprendre algunes col·laboracions i que podrem tornar a ofertar